La mini entrevista que li farem amb en Pau Viader, el president del Club Patí Vilanova. Pau, què tal? Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Volem parlar amb Pau Viader perquè aquest passat divendres el club va anunciar que convocaria eleccions, que s'obria el termini electoral i per tant volem parlar de tot això amb en Pau Viader, que el teníem en zona mixta dient que si venia alguna candidatura, algú s'hi volia posar en una assemblea, ho preguntarien els socis, farien, fins i tot vas parlar, no?, d'una moció de confiança, no? Sí, una assemblea. Una assemblea. Al final heu decidit anar pel dret i convocar eleccions. Com ha anat tot plegat? Bueno, pues, com dius tu, no? Estava pensat fer una assemblea per una, diguem, pues una ratificació o un vot de confiança cap a la Junta o tot el contrari. Sí. I vam pensar, bueno, pues esdeveniments que hi ha, l'ambient, pues vam pensar que el millor era anar al gra, són 30 dies, convocar eleccions, hem tingut reunions de Junta i, bueno, pues en aquests dies pues veurem els inputs que es creen, l'ambient que hi ha i a veure com ens podem sortir. Defineix això d'ambient, fets que han passat, què ha canviat d'aquell dia que ja et veiem, vull dir, em sembla que t'ho deia el mateix programa, no?, que se't veia amb ganes de fer un pas al costat. Què ha canviat per acabar, no?, de dir, vale, sí, parem? Bueno, pues són moltes temporades treballant pel club, dedicant moltes hores i molts sacrificis. Penso que el moment esportiu pues, ho requeria, és un punt, ha sigut un sotrac important el descens del primer equip masculí, estem lluitant molt plenament perquè les noies intentin salvar-se, i també pues, una miqueta pues, aquesta crispació, aquest ambient enrarit que ens hem trobat, amb, pues, bueno, pues, amb una desconfiança, o no sé com explicar-ho, pues bueno, pues que et va minvant les forces, et va cremant i bueno, pues no, nosaltres no som els amos del club, som gent normal que treballa, que té família, que té el temps que té i bueno, pues hem pensat que potser pues era el moment, encara que només faci un any que vam fer eleccions, de fer un pas al costat i donar opció a altres socis, a altra gent que tinguin moltes més ganes, moltes més il·lusions, que siguin més hàbils que nosaltres. I en definitiva això, no? Pues donar aquesta opció perquè la gent no pensi que nosaltres ni guanyem res amb estar aquí, sinó el que volem és treballar per l'hoquei a Vilanova, sobretot per l'actiu més gran que tenim, que són els nens i les nenes de tal, i, bueno, i els primers equips pues, lluitant perquè estiguem el màxim possible a dalt. Mm. A la ràdio, a Canal Blau FM, el primer minut, en Jordi Martí Busquets, el Jordi Martí Sènior, deia que bueno, va arribar a dir, no sé si en paraules textuals, no?, però una mica la idea, que fent això deixar-ho tirat al club. Ho veus així? Que ara fent aquesta... Per la data, ell es referia per les dates, que feu més mal que bé al club? Jo penso que les dates són les idònies. Estem al mes d'abril, pitjor seria fer-ho al mes de juny o juliol, no? Mm. A veure, algun dia té que ser, algun dia o algun any té que ser, i portem, bueno, jo parlo per mi, no?, i la nostra junta o juntes que m'han acompanyat sempre, portem 11 anys aquí, i bueno, pues, i hi ha un moment pues, que pues, millor, no és el millor moment, segons jo ho respecto, però penso que és un bon moment, és un moment que, bueno, a nivell esportiu, bueno, ha sigut dur, però també hem d'entendre que el club no només és el primer equip, no? Hi ha feina des de a nivell administratiu, de base, i penso que hem fet una bona feina. Bueno, s'ha dit que hi ha un grup de gent que no està contenta, bueno, pues no podem contentar tothom, no? Nosaltres estem contents amb la gestió que hem fet, ho hem donat tot, i a sobre, pues, jo soc i som molt, molt directe, no? Pues, companys de junta que tenen pues, aquesta il·lusió de seguir treballant, pues, trobar-se pues, amb aquestes crítiques tan dures, amb les hores que dediquen, amb el que han fet pel club, que és moltíssim, no? I més van passar una època de Covid que va ser duríssima, i van buscar el millor perquè els nens poguessin tornar a entrenar, sacrificis personals, de tots els coordinadors, entrenadors, hem fet una tasca difícil. I bueno, pues a vegades quan no trobes aquest input de... Aquí ningú vol agraïment, no? Però quan veus tantes
Sí, tantes crítiques. Sí, i més que crítiques, que cadascú vol fer la seva guerra, que, no, que tothom mira pel seu equipet o pel seu grup de tal, o pel seu nano, o per la seva filla, i inclús tonteries internes que hem tingut, pues al final dius, pues, parlar malament, pues, pues, ta, ja està, fins aquí llegó, i donar el pas a, pues, a altra gent que estic convençut que entrarà gent nova i tindrà moltes ganes, i aquí estaré jo per recolzar-los, si fa falta, no? Transparència, traspàs de tot, el club a nivell econòmic és un dels millors moments, entre cometes, de la història, perquè bueno, no tenim un euro, però tampoc devem res, no? I ja està, i bueno, pues, inclús no descarto, però és complicat, que, pues, que la Junta actual, amb algunes baixes i altres incorporacions que estaven pensades, en els pròxims dies, que això ho vam parlar fa, en l'última reunió, pogués decidir o no continuar presentant-se a les eleccions, no? Però bueno, això és una qüestió d'hores, de moments, de sentir-se amb ganes, perquè, bueno, perquè no és un càrrec fàcil ni agraït ni tampoc ho busques, no? Però bueno, almenys una miqueta de tranquil·litat va bé, perquè al final ja no compensa, no? I a més amb les hores que dediques. T'ha cremat més l'aspecte esportiu o tot l'entorn? Tot aquest run-run que hi ha hagut al voltant, aquestes crítiques, aquest de trobar-ho tot malament de part de l'afició, dels pares, potser fins i tot. Pues mira, sincerament m'ha cremat molt més la part B, aquest, a l'entorn, inclús els incidents que han hagut a final de temporada a Casernes, no? amb possibles sancions molt importants, o sancions que hi ha tal. I també pues, crítiques cap a la gent que treballa, no? No només cap a mi, pues, porto molts anys i no em preocupa tant, no? No em fan tan mal, tinc un caràcter bastant així raret, que no m'afecta tal, i estic bastant ocupat el dia a dia, però bueno, pues, gent que tenia ganes o que té ganes de seguir, tenia aquest dubte de voler deixar-ho tot a córrer, pues, això fa mal, no? El tema esportiu ha passat, només tinc paraules d'agraïment cap als nois i cap a les noies, no? I als cossos tècnics. Els nois i les noies ho donen tot, hem tingut un grup molt difícil i al final ha acabat així, no? Ja que s'ha agraït amb aquests nois que van ser els que van voler venir a Vilanova, igual que les noies, i bueno, pues, al final pues, ets més realista, no? La lliga te fica al teu lloc, anant malament, però bueno, pues, altres inputs de pues, això que deies tu, l'entorn, pues, sí que sap greu, no? Perquè la gent no sap el que costa portar un club, no? Des de el fi de setmana de 20 i pico partits, des del tema administratiu, hi ha moltes cosetes que són diàries i són moltes hores, i la gent es pensa que això és, venga, fer un calendari no sé què, i bueno, pues, ara és el moment, és que ara és el moment, i ja parlant clar, si algú vol entrar és el millor moment, i això ho parlo tranquil·lament amb companys de junta i amb gent d'hoquei. El club està bé, està tal, la base està bé, encara que diguin que cadascú vol el seu club particular, i el que entri ara ho té molt bé, perquè la base està allà, és un actiu que no es mou, els primers equips, pues, els nois han baixat, les noies intentarem que no baixin, i que entri ara pues, té un xollo, perquè té temps de treballar, temps de, a nivell econòmic, el primer equip masculí no serà tan difícil de continuar, té una estructura que es quedarà, ajudarem a tot el tema de sponsors que es quedin, i si va malament, pues, ja ho tenen fàcil, em culpen a mi i a la Junta, i tenen temps de marge de bueno, sí, parlant així, i no és que estigui enfadat, però estic molest perquè em sap greu, perquè jo pensava que aquesta Junta pues, i amb aquella reunió pues, va haver una junta dolguda, cremada, amb dubtes de seguir treballant, i jo pensava que amb algunes baixes significatives o no, pues, es podria seguir, i m'ha sabut greu veure a companys i amics pues, cremats, no? Cremats i amb tonteries mínimes bueno, del dia a dia. I, bueno, i a mi el que em preocupa, més que els meus companys i amics estiguin cremats, és el futur del club, no? Perquè ara estem parlant però
el futur és complicat. Si no, si no es presenta ningú, que jo penso que algú es presentarà, o es tenen que reunir, perquè aquí està l'actiu més important, que són els nens. Este part sí. De primers equips, però aquí hi ha 120 nens que tenen sí. Que jugar, tenen que tal, el tema administratiu. I el que jo no vull sentir és parlar de junta gestora, perquè per mi és com un engany. És a dir, la junta gestora, no, ficarem una junta gestora, que és el segon tràmit. La junta gestora són 5 persones que tenen que sortir del no-res i portar cada dia al club, des de la base, als pagaments, proveïdors, administratius, i aquests 5 enanitos no surten del terra no. I es fiquen a treballar cada dia. Tenen que ser 5 socis, voluntaris, i tenen molta tasca. I si no surt la junta gestora, perquè el que no farà la junta és seguir, perquè no és viable a nivell d'estatuts que la junta actual segueixi. Farem el possible perquè el club no tingui aquestes mancances, diguem, aquest buit de poder. El que passa és que aquí ens hem de ficar les piles tots, els 240 pares, els 60 socis, perquè aquí no vull parlar ni USA i no vull tal, però aquí si ningú agafa les regnes del club, perillà des de lo bàsic a lo màxim, no? Però lo bàsic és que els 23 equips de la base tenen que jugar cada dia, sigui aquest any o sigui l'any que ve. Sí, sí. Has comentat que creus que potser algú es presenta. De la junta actual també has deixat entreveure que potser hi ha algú que segueix, que potser sí. Hi ha una candidatura, li direm, continuista. Fa una setmana pensava això. Bueno, després de la reunió, soc sincer, em vaig trobar a un grup humà, pues, tocadet. Que no tocadet, tenia tan clar. Tocadet, sí, perquè bueno, pues que no estan contents, i bueno, pues estan rumiant pues, lo que jo deia, no? Fer un pas al costat i deixar pas i viure la vida. No, no tot és ok, i el fi de setmana no cal estar tot el dia a casernes, ni amb els primers equips, ni viatjar. Tenim, per sort, tots tenim família, tenim amics, tenim ganes de tenir fills, tenim ganes de... Bueno, en el meu cas, jo és evident, jo tinc ganes de desconnectar, de seguir apujant el patí des de l'ombra, amb els meus contactes i afavorir a qui vingui, però també tinc ganes de ser delegat, no? Ara mateix soc, a part de president del club, soc delegat del Prebenjamí B, no? I m'ho passo molt bé. I amb els pares, convivint, i amb els nens, acompanyant-los, doncs això és el que em ve de gust, no, ara. Però bueno, però se'm sap greu que gent que potser podia tenir més recorregut que jo pel temps que portava, doncs veure aquests dubtes de l'última reunió, doncs em sap greu. Em sap greu perquè no és un tema ja de treball d'hoquei, sinó que és un treball d'aquest entorn o mal ambient o crítiques, no? És a dir, a ningú li agrada que el critiquin. Tots estem exposats a crítiques, no? Però quan veus que són crítiques, algunes inclús absurdes, no? És a dir, tothom està mirant pel seu nen, per la seva nena, no mirem pel col·lectiu, no mirem per l'hoquei en general. I bueno, pues que la junta que decideixi entrar, que decideixi. Jo estaré allà apujant, pagant les meves quotes, pagant el meu carnet de soci, calladet, com sempre he fet. I ja està, no? I ja està. I és que no hi ha res més. Fins al 7 de maig, presentació, la gent pot... Bueno, els socis poden presentar si tenen alguna candidatura. Has de ser com a mínim un any de soci. Sí, això fica els estatuts, no? Però... Un any de soci, presentar 3 noms per la candidatura. Si no hi hagués cap candidatura, s'obre un segon plaç de, no sé, són 30 dies o 20 dies per una segona volta o unes segones eleccions. Si no hi hagués ningú, una junta gestora. I si no hi hagués ningú, a nivell estatutari, pues, dissolució del club. Wow. Bueno, això no, això tenim no hauria de passar, però garantia, està allà. Tenim la garantia que això no és el quart punt aquest fatídic, és el que fica, doncs, amb les empreses i tal. Està claríssim que això no passarà i que mai deixarem el club amb dissolució, perquè, bueno, perquè no estem parlant d'una empresa econòmica, sinó d'un grup d'un esport i un grup de nens i nenes. Dos i temps molt ràpids, Pau, que ens hem de posar ja amb el femení. Les sancions, aquestes últimes que ha rebut, la primera, que es va llançar un objecte al partit del Taradell, un objecte sí. A la pista, van ser 700 euros, això el club ja ho ha gestionat tot. Aquesta última, no sé si dir-ho, clatallot a l'àrbitre. Sí. Sabeu alguna cosa? Sí, el passat dijous ja va sortir per fi l'informe de l'àrbitre, sí.
que, bueno, pues que explica més o menys el que va succeir. No va amb duresa, explica una realitat. Al final fica una coletilla que no hi ha més incidents que aquest. Però, bueno, estem parlant d'una acció molt greu. És una agressió o tal. I ara pues, estem esperant que el comitè ja té la nostra resposta, l'informe, la nostra resposta al protesto, no? o demanar disculpes, sobretot, a l'àrbit i a la federació, i ara pues, quan tinguem la sanció pues, actuarem com ens digui la federació i com pensem nosaltres. No? Val. El tema és complicat perquè si hi ha agressió la sanció serà important, pues, tindrem que notificar l'agressor, no? o l'aficionat que es va equivocar, el Mossos d'Esquadra, jutjat, és un tema complex. No em vull avançar perquè estic esperant la sanció, hi ha molts rumors al pavelló, unes xifres, hi ha una xifra de dissabte que va sortir que era descomunal, una xifra que a veure, jo entenc, estic totalment en desacord i en contra de lo que va succeir, no? És horrible lo que a un àrbit no se li pot ni menysprear ni menys tocar al cap, no? O pegar una colleja, no sé com dir-ho, no? Però, bueno, una cosa, jo penso que actuem, tenim seguretat al pavelló i això, i ja està. I penso que la sanció serà, però no les xifres que m'han arribat, que són brutals, és una ruïna. Ja veurem a veure què acaba dient el club. Va, seguim parlant d'hoquei i anem amb l'hoquei femení. De seguida acomiadarem amb el Pau Viadel. Però va, anem a repassar com està tot plegat amb aquesta hoquei lliga femenina, amb la derrota 3-10 del Club Patí Vilanova davant del Liceu, amb l'Igualada femení 1-4 va perdre amb el Gijón, Girona 2, Cerdanyola 9, Mataró 0, resultat important, Vigues i Riells 2, Vilassana 4, Manlleu 1, Sant Cugat 3, Palau 4 i el partit entre les Roces i el Voltregà, que jugarà a l'1 a maig. Una classificació que per dalt el Vilassana segueix líder i per baix, que és on ens importa, veiem que el Club Patí Vilanova segueix amb aquesta derrota, amb la derrota del Mataró i amb les Roses, que no ha jugat, a 7 punts més l'averaix d'aquesta plaça de permanència a la categoria. Per tant, encara en descens, un equip d'Enric Batlle que va jugar ahir a les Casernes contra el Liceu i va acabar perdent 3-10. Un partit que va començar molt bé pel Club Patí Vilanova. De fet, això és pràcticament només començar. Paola Pasqual s'inventa aquesta jugada personal i col·loca l'1-0 al marcador. Una Paola Pasqual, doncs, que aquí va demostrar tota la seva qualitat tècnica, com supera tothom, i acaba driblant també a Verònica Careta per marcar el que era l'1-0. Va empatar molt ràpid també el Gijón amb aquest autèntic golaç. La passada Maria Sanjurjo és espectacular entre les cames, i que bé remata a l'interior de l'àrea l'Adriana Soto, l'argentina, i Garrote, que anotava el 1-2 també molt ràpid, que tornava a posar per davant, o posava per davant per primer cop al Liceu en aquest partit. Un Vilanova que ho va intentar, però que sí que és veritat que, Pau, que tu estaves allà, no va fer un gran partit. Li va costar seguir el ritme de les gallegues, que físicament em sembla a mi que estaven un passet per sobre les vilanovines. Sí, va haver un moment que estaven més igualats, però és que la sensació que donava és que el rival, el Liceu, estava... Ja només amb els noms, jo quan vaig arribar vaig veure els noms de les jugadores, tenen una plantilla molt, molt compensada. Físicament estaven molt bé, es van trobar còmodes, van començar a patinar. Aquesta jugadora argentina, la Soto, patinava espectacular. I a poc a poc es van fer es van començar a fer el partit, a marcar diferències, i se les veia molt còmodes, se les veia que estaven disfrutant. Nosaltres ja de seguida vam baixar una miqueta els braços perquè la diferència era important, però tenim que oblidar-nos d'això. Ara encara que sembli que són molts punts, tenim molta lliga i partits molt importants aquests, i tenim que estar al costat d'aquestes noies, perquè jo penso que el miracle de salvar-nos és possible perquè tenim rivals directes ara.
Sí, ara venen els partits importants, rivals directes. De fet, el proper partit és el dia de Sant Jordi contra el Mataró a casa. Serà un partit bàsic i aquest per mi és el gol que acaba de matar el partit. És el gol de Paz, només començar la segona meitat. Era el 2-5 i aquí ja es va veure doncs, que seria molt complicat. Després el gol de Soto, aquí com recupera la velocitat amb què surt disparada. Un Vilanova que va intentar doncs, escurçar diferències amb aquest gol del penal de la capitana, de la Maria Córdoba, per posar el 3-6, però a partir d'aquí doncs, ja va ser un monòleg. I no és que baixessin els braços, sinó és que no van poder. És que el Liceo va continuar el ritme que havia mantingut tot el partit i al Vilanova li van acabar fallant les forces per acabar perdent 3-10. Serà vital el proper partit, a casa, com dèiem, després de Setmana Santa, davant del Mataró, doncs per intentar escurçar diferències i seguir creient en que la permanència és possible. Ara mateix, 7 punts de diferència, més l'averatge amb les Roces, en queden 15 encara per disputar. És que avui no hi ha res a dir. Avui, igual que crec que portem tot l'any competint tots els partits, donant la cara amb tots els equips, Avui no hem estat la primera part encara, però hem tingut moltes errades defensives, amb molt de bloc i entrada ens els menjaven cada vegada, segons pals. Bueno, avui és un partit que si el podem oblidar intentarem oblidar-lo ràpid.